Y hola, Chentola, com vos va la vida, bé? Pues de puta mare. Bueno, avui vinc a parlar d'un tema que me fot i no me fot, vale? Vull que me digueu, o vull entendre, què penseu vosaltres de les falles. O siga que vaig a dir-vos lo que pense i després vosaltres opineu. Anem allà. Bloc número 4, crec. Hòstia, que mal estàs, Pau. Bloc número 4, vale. Señors, señores, animals y demés, benvinguts. Pues bé, primer lo que vull fer és contar-vos la meva experiència en les falles. O sea, per a mi les falles no són esa merda rancia de las vírgenes y les processons estes i totes aquestes coses. Això és una puta merda, o sea, per què? Per què feu això si podeu estar tot el dia de festa, en amics, paelles, tal? O sea, gent de les falles, esteu locos, o sea, és per a disfrutar, no feu coses ràncies. Per exemple, jo sé que molta gent, sobretot de la meva edat, o en plan des de l'adolescència, a lo millor els 14 anys fins als 20 i molts, odia les falles simplement per això. Moltes vegades el que intenten és sempre ser els millors, ànim de lucre, anar super recarregats, ofrecer glòries a Espanya i totes aquestes coses. I jo això sincerament ho veig una tonteria. Estic segur que molts de vosaltres el que vos agrada fer en falles és agafar, anar-se'n per ahí de festa, anar-se'n per ahí en els col·legues i dinar no sé on, o sopar no sé on, després pegar-se uns pateos que flipes, veure castellets, anar de discomòbils, de concerts, sí o no? O sea, és que és normal. I ara sí, ara és quan arriba la part de publicitat. Pues resulta que jo, en la falla on estic, de tota la vida, ha sigut, hem agafat, sempre ocupat per mantenir en contacte al veïnat, sempre fer-ho tot a portes obertes, o sea que qui huiga sempre pot vindre i pegar-se una volta per la falla i disfrutar com si fora un mes, així que vos convida a tots. I simplement disfrutar, jo que sé, o sea, un dia fas paelles, un altre dia fas un correfoc, un altre dia fas un concert, un altre dia fas una discoteca, intentes fer coses guais, activitats per als xiquets, i sempre per a tots, o sea, també eixa merda de que les falles és en plan, se tanquen en una carpa per a ells i quan entra algú que no és de la falla no sé, no mola ese rollo, o sea, és com super tancat. Cregueu-me que vos entenc, cregueu-me que sé que aquestes falles són una merda. Molts de vosaltres coneixereu ja també la intifalla, les falles populars i combatives. No sols la falla Arrancapins, però n'hi ha moltes altres falles que a poc pues, intenten fer més coses aixina, que no posen carpa sinó que deixen el carrer obert per a tot el món. No sé, doneu-li una oportunitat, perquè realment jo espero moltes ganes les falles, no per el tema de ai, que guapo me voy a poner que me van a ver todos. Jo espero les falles perquè per a mi és un moment de disfrutar en els amics que ja tinc dins de la falla, de disfrutar en tota la gent nova que ve cada any i és diferent de l'anterior, o que repetís i sols la veig en falles. És un moment que per a mi, sincerament, me resulta molt agradable. És com que, a part de divertir-te, t'enriquís personalment perquè tu treballes durant tot l'any per a fer això possible i resulta que se fa realitat i s'aconseguís. I molts de vosaltres, molts dels meus amics que no veig normalment, pues venen a la falla i diuen tio, molt bé, un treball molt ben fet, me ho he passat molt bé. Entonces això sempre, el passar-se-ho bé uno mateix i el veure que els demés s'ho passen bé, sempre és agraït, i més si saps que has tingut algo que veure. Penseu què és el que realment voleu veure o voleu traure profit d'una falla, si vos agrada tal com són, si voleu canviar algo, perquè tot això, simplement l'opinió que tinga la gent d'això, si la fa saber, segurament les falles ja faran per canviar-ho, per a que resulte més agradable i sobretot per a no quedar-se sense gent i sense públic. Entonces, penseu-ho, si sou d'una falla, intenteu canviar aquestes coses que no vos agraden,
si no sou de ninguna falla, doncs busqueu una falla en aquestes característiques, perquè sempre està bé, no? Mai està... O sea, mai mola odiar algo perquè igual no el coneixes suficient. Bé, i ja l'últim que em queda per dir és que sí, que m'agradaria que si no teniu ningú plan podeu visitar la meva falla. Este any hi haurà una nit de concerts, una altra de discos entera, una altra de correfocs, n'hi haurà per les vesprades coses per als xiquets, hi haurà sopars, com sempre, de paella, de gaspatxo, manxet, i que res, que vos deixaré per ací un vídeo que vam fer per a promocionar un poc la falla, o vos deixaré el canal mateix de la falla, ja veurem. I per cert, que comenteu als comentaris lo que penseu del tema, perquè està bé que sempre n'hi hagin diverses opinions, que no sols siga la meua, i que res, i que doneu a m'agrada si vos ha agradat, i que vos compartiu el vídeo si el voleu compartir en algú. Així que ara sí, fins una altra, gentola.